Avui dijous, 29 de setembre de 2022, celebrem el Dia Marítim Mundial. Enguany, el lema és les noves tecnologies per a un transport marítim més ecològic i sostenible. En paraules del secretari general de la IMO, el senyor Kitak Lim, que diu: entre els reptes ambientals i oceànics més urgents del món es troben el canvi climàtic, les deixalles marines i la preservació de la biodiversitat. El lema del World Maritime Day s'ha escollit per destacar les iniciatives destinades a abordar-los. Des de la Biblioteca de la Facultat de Nàutica de Barcelona conversarem amb dos professors i un estudiant de la facultat per saber què n'opinen i com veuen el futur dels oceans des d'un punt de vista marítim, nàutic i també d'un futur professional del sector. Tenim amb nosaltres el professor del Departament de Ciència i Enginyeria Nàutica de la Facultat, Jordi Mateu. Expert en nàutica esportiva, apassionat de la vela i que imparteix docència relacionada amb els sistemes electrònics d'ajuda a la navegació i amb la seguretat i protecció marítimes. Ens agradaria saber quina és la visió del Jordi quant al tema que ens ocupa des del punt de vista de la nàutica esportiva, les regates, les embarcacions de vela i esbarjo. Benvingut i gràcies per estar aquí. A vosaltres. Per començar, si et sembla, podem parlar que al marge dels grans canvis i els avenços tecnològics, quins factors creus que s'ha de tenir en compte com a navegant per contribuir en l'assoliment dels objectius d'un àmbit nàutic més sostenible? Com a navegant de nàutica esportiva, considero que seria la reducció i l'eliminació dels combustibles fòssils a la nàutica esportiva i entrant ja amb les energies renovables com l'energia solar, hidrogeneradors i energia eòlica. En el sector nàutic, per tal que aquest sigui més sostenible, quins aparells o eines de les tecnologies de la informació i la comunicació creus que realment poden ajudar? Evidentment, és per mi potser la direcció més important que hem de prendre. En aquest cas, les eines vostres de biblioteca són les que permeten arribar als joves a conscienciar mitjançant l'educació. Per tant, tot el que sigui que es pugui fer des de les xarxes socials per arribar a aquest sector és el que farà en un futur aquesta presa de consciència. La nàutica recreativa té molts seguidors, així com a afició. Perceps tu que hi ha consciència dels problemes de pol·lució en el mar o potser més consciència? Alguna idea per fer-ne més difusió des del món acadèmic? Encara que ara estaves mencionant el tema de les xarxes socials com una bona opció. Sí, també, a veure, sobre la pregunta si hem fet prou, no, hi ha molt a fer. I el que és trist és reconèixer que potser el nostre continent i algun altre continent s'està fent feina, però som un 10% de la població mundial. Llavors, torno a reincidir en l'educació a través de la universitat, a través dels centres de formació del nostre sector i a través de les escoles de nàutica esportiva arreu del món, perquè pugui arribar especialment a aquests continents que ara mateix no tenen suficients eines, com són Àfrica, Àsia i part de tot el que és Sud-amèrica, on encara no hi ha consciència. És a dir, aquí s'està fent molt i em refereixo a la contaminació marítima, al reduir els abocaments i tot això. I això que dèiem de per fer-ne més difusió des del nostre entorn, que és el món acadèmic, creus que a través de les xarxes que tenim a la facultat, a les biblioteques, als estudiants, les delegacions, potser fer més exposicions, com creus que podríem també conscienciar encara més o fer partícip als estudiants? A la nostra universitat fer sobretot projectes de col·laboració, projectes finals de graus que tinguin aquesta àrea com a principal tema. Estem treballant amb estudiants a projectes
al Pacífic, per exemple, d'implantació, l'estudi d'implantació d'un sistema de generació mareomotriu per reduir les emissions d'una central que concretament cada dia consumeix 700 litres de gasoil. Estem també treballant en un projecte conjuntament amb l'Ajuntament de Barcelona i amb el CSIC i l'Institut de Ciències del Mar sobre formació, es diu Aula Mar, i conscienciació mediambiental. Això és des d'aquí cap a les escoles. I estem també en un altre projecte de recollida de mostres de plàstics i altres del nostre litoral de Barcelona amb el projecte Patí Científic. Tot això ho estem fent des de la universitat, amb el nostre coneixement i la nostra experiència en pro d'això, del nostre ambient. Respecte als estudiants, simplement és que tots els professors facin campanyes per donar més importància a la biodiversitat i al medi ambient. Ara hi ha el Saló Nàutic i ara mateix aquí amb vosaltres se m'està ocorrent que ja que anem amb el Barcelona aquest any, amb el veler representatiu a l'ambaixador de la nostra facultat, doncs fer una mena d'exposició dins del vaixell o a fora sobre aquest tema, ensenyant la nova instal·lació que hem fet de plaques solars i altres eines per reduir emissions. Mira, la propera qüestió que volíem comentar, de fet, era tot aquest tema de les plaques solars en les embarcacions d'esbarjo. Són gaire costoses les despeses per incorporar-les? Els dissenys nous ja les contemplen? A veure, s'adapten molt bé, les plaques solars s'adapten molt bé ara en els vaixells. S'adapten també als vehicles terrestres. Hi ha inclús uns materials que són textils que recullen l'energia solar. Per tant, jo diria que no hi ha excusa per instal·lar-ho, però com a propulsor únic encara hi ha molta feina a fer. Tot i que l'energia solar, els hidrogeneradors i els equips de vent per generar energia no són sorollosos, també generen residus i, per tant, això no significa que estem treballant o que estiguem ja sostenibles. Hi ha feina a fer també amb el tema dels acumuladors d'energia, les bateries. I el 2024 sembla ser que serà un any clau per tu. Ens agradaria que ens fessis 4 cèntims del veler que estàs construint per la Mini Globe Race, que tindrà lloc aquell any, en relació a tot aquest tema que estem tocant avui. Bé, m'espanta, quan em preguntes sobre el veler. Encara no l'he acabat de construir. Aquest veler es construeix seguint unes indicacions d'un promotor d'una regata que és la Volta al Món el 2024 amb un veler de 5,80 metres d'autoconstrucció. Han tingut en compte en tot moment la reducció dels residus. Tot i això, qualsevol veler, encara que sigui tot de fusta, genera residus i fa mal al medi ambient. I això jo he reflexionat molt, però inclús els velers de fusta que es feien fa 500 anys van deforestar tot el nostre país, o la península ibèrica. En aquest cas, aquest veler el que intenta és reduir, fer una construcció reduint al màxim aquestes emissions. Jo he construït amb fusta i he construït també, perquè així ho exigeixen, amb resines que el 50% o més són d'origen vegetal, per tant, és menys contaminant. Tot i això, insisteixo, són contaminants. El motor, perquè és un veler, però el motor que hem de portar per sortir i entrar de port ens obliguen que sigui motor elèctric i, per tant, haurà d'anar amb plaques solars. Haurà d'anar amb càrrega solar. Doncs ja anirem seguint tot aquest projecte, que realment és molt interessant. I tornant doncs, a aquesta teva experiència com a navegant i com a constructor d'embarcacions, com tractes aquest tema amb els estudiants? Quines sensibilitats i percepcions reps per part d'ells? Bé, mira, el primer dia de classe ja els hi vaig posar una feina que havien d'argumentar i explicar
aquests atacs d'orca que surten tant ara a les xarxes, no? Per treure'ls una mica la falsa notícia que ens està arribant. Llavors, ja intento des del primer dia de classe que prenguin consciència de que la contaminació no només és de combustibles fòssils, sinó que també la contaminació acústica o la intervenció, l'aproximació dels humans amb els avistaments, per exemple, de cetacis, estan generant un canvi de comportament en els animals. En aquest cas, ells, després d'aquesta sessió que vam fer sobre les orques, van entendre, o això espero, que no hi havia no eren atacs, sinó que eren interaccions, que les havíem nosaltres motivat i que només eren 4 exemplars, o només són 4 exemplars d'un grup familiar d'orca ibèrica que estan jugant a darrere dels velers amb el xorro d'aigua del propulsor, de l'hèlix. Volen que els hi arribi aquesta aigua propulsada per l'hèlix perquè s'ho passen bé. Són 4 joves que, mentre s'avorreixen esperant que els pares tornin amb els atuns, ja que mengen atún o tonyina vermella de l'estret, doncs passen el temps així. Clar, no oblidem que són animals de 10 tonelades i estan fent mal sense voler, en cap cas estan atacant. I això és degut a l'ésser humà. L'ésser humà ha creat aquest comportament, igual que hem creat el comportament en els animals, per exemple, els gossos, que ens tornin la pilota quan li tirem la pilota. Per tant, hem d'entendre també que estem afectant el comportament dels animals amb la navegació. En aquest cas, aquesta aproximació excessiva en els avistaments de cetacis. És molt interessant això i segur que ajuda a una conscienciació més gran dels estudiants actuals amb la protecció del medi marí i la cura dels oceans. Si és que ho has fet, has anat modificant alguns aspectes, pràctiques, aquests últims temps del temari, del contingut de les teves assignatures? Sí, intento sempre estar darrere la notícia, com us he dit ara, sobre això de les orques. Això és molt recent, i incorporar-ho a l'assignatura, tot i que tenim un temps limitat i s'ha de donar una docència arreglada, per tant, costa una mica. Tot el que es pugui fer, tot el que puguem fer els professors, doncs ja us dic que ho farem. Doncs, si et sembla, Jordi, ho deixem aquí. Nosaltres des de la biblioteca intentarem també fer el que estigui a la nostra mà i donar-te gràcies pel teu temps i per compartir tota aquesta experiència amb nosaltres. Gràcies a vosaltres per la feina que feu, perquè realment sou els divulgadors ara mateix amb aquesta gravació d'aquestes sensibilitats, d'aquests temes.